En definitiva, jo crec que ha sigut un bon tancament de campionat. Teníem un rival molt complicat, que era Ramon Llull. Les semifinals també van ser bastant complicades. Per mi va ser una final molt important contra la Pompeu, equip que històricament contra la UB sempre ha tingut moltes finals victorioses per elles. Vam trencar aquesta dinàmica, com l'havíem trencat l'any anterior, perquè tenim molt bona plantilla, joves i amb molta qualitat, i contra Ramon Llull ha sigut igual. Elles ens han plantat cara, tenien lesions molt importants, però hem sabut afrontar el partit i des del minut 1 tenir la possessió i guanyar. La final ha estat un partit molt competit, sabíem que elles ja anirien al Campionat d'Espanya, nosaltres ens estaven jugant en aquest partit i la veritat és que hem sortit a tope a guanyar el partit, a competir al màxim. Sabíem que tenien moltes jugadores bones a dalt, llavors hem estat molt concentrades en defensa, però hem aconseguit marcar 2 gols a la primera part que ens han permès poder jugar a la segona part més tranquil·les i poder guanyar el partit.